La vaga indefinida de l'EMT es manté davant la manca d'acord entre els treballadors i el comitè d'empresa. Després d'una reunió de més de 4 hores, no han aconseguit arribar a acords en els punts més conflictius de la negociació, com per exemple el que fa referència a les vacances durant l'estat d'alarma o les jornades irregulars. Per part de l'Ajuntament, però, veuen la negociació amb optimisme, asseguren que s'han arribat a punts en comú i esperen que es desconvoqui aviat la vaga indefinida. Totes dues parts es tornaran a reunir demà al matí per continuar negociant aquests 16 punts presentats pels treballadors. De los 16 puntos, pues podemos llegar a un acuerdo de 4 o 5 puntos y además de los más básicos, de los que la empresa no tiene que hacer un gran esfuerzo para dárnoslo, ¿no? Entonces, los puntos de verdad que tienen consistencia y que de verdad son los que nosotros intentamos llevarlos hacia adelante, a poner nuestros objetivos, no están de acuerdo. Del document que ells varen presentar al comitè d'empresa, hem arribat a un acord a la meitat dels punts. Nosaltres creiem que hi ha optimisme per tal de desconvocar aquesta vaga aviat. Ens han demanat poder seure demà de matí una altra vegada a seguir negociant. Els serveis mínims autoritzats per aquesta vaga són del 30%. Avui a la baixa molts usuaris es queixaven que hi ha hagut pocs autobusos, que anaven molt plens i amb molt de retard per poder agafar-ne un. Alguns, fins i tot, han cercat transports alternatius. Hace una hora estaba esperando el bus número 3 en la calle Aragón y no he encontrado este bus. Al final me paso el bus 33 y tengo que recoger otro bus. A mí pues muy mal. Ahora me tendría que ver yo aquí una hora. Fatal. Cojo este y me viene a recoger mi hijo. Estamos bastante preocupados de esto. Esperemos que la cosa solucionará y a lo menos tenemos para que llevamos nuestros hijos bien. Es complicado tener que salir antes de casa, pero bueno, si ya lo prevés, lo haces salir antes para poder llegar a tiempo.